Està en les teves mans aturar aquest virus. Santa Perpètua, estem en una situació de risc de contagis molt alt. Per això, et demano que facis totes les mesures de seguretat per intentar de frenar l'increment de casos de Covid-19. S'ha activat el confinament nocturn. Això vol dir que de les 10 de la nit fins a les 6 del matí no es pot circular pel carrer. A més, recorda sempre, rentat de mans freqüents, mascareta i distància social. Cuida't, cuidem-nos.